Mentre les condicions sanitàries no siguin segures, els sindicats han anunciat que no volen que els treballadors ni els infants tornin a les escoles per només 3 setmanes. Així ho han assegurat els sindicats de l'escola privada concertada. Opten per començar a fer feina amb un protocol per iniciar les classes amb seguretat al setembre. És molt dificultós en el protocol que ens han posat damunt la taula garantir una activitat ordinària amb total garanties de no contagi. Preguntamos si merece la pena para 20 días volver o realmente esto es responder a una presión de servir los centros como una guardería para cuidar los alumnos. Unes preocupacions que coincideixen amb les dels sindicats de l'escola pública. No és viable per l'esforç que suposa tant per l'equip directiu de condicionats centres com per el professorat en general a l'hora de refer les programacions i organitzar l'assistència. Per això hem proposat dedicar tots els esforços a fer una planificació del proper curs. També ANPE demana que es comenci a fer feina en l'elaboració de protocols de seguretat sanitària. La Unió Obrera Balear va més enllà, demana la dimissió del conseller d'Educació, Martí Marc. Per la gestió irresponsable i erràtica que ha fet de la crisi sanitària, culminada en les darreres instruccions. Per la seva banda, la UGT ha afirmat que si s'ha de cercar una solució perquè les famílies puguin conciliar, ara que molts pares han de tornar a fer feina, que s'usin les instal·lacions dels centres escolars, però que aquest servei per a la conciliació no el facin els docents. És el mateix que demana FAP a Mallorca. La conclusió va ser francament decebedora. No existeixen permisos retribuïts, no existeixen espais de conciliació. Els centres d'educació especial podran decidir si obren o no el pròxim 25 de maig. Així ha contestat la Conselleria la pregunta de la UGT i els ha emplaçat a una nova reunió la setmana que ve.